Varias entidades LGTB celebraron la consolidación de la igualdad legal del colectivo a raíz de la sentencia del Tribunal Constitucional que ratifica el derecho a matrimonio y adopción para parejas homosexuales. El acto tuvo lugar por la tarde delante del monumento a los represaliados LGTB en el Parque de la Ciutadella de Barcelona. Las diferentes asociaciones presentes coincidieron en señalar la importancia de la sentencia en el proceso para conseguir la igualdad legal del colectivo. A su vez, marcaron como hitos pendientes la consecución de una ley contra la homofobia y de un trabajo del movimiento contra el rechazo social que aún existe hacia el colectivo. Pues desde AMO nos hemos alegrado muchísimo con la sentencia del Tribunal Constitucional, porque por fin, después de una lucha de 7 años de las diferentes asociaciones LGTB, se puede considerar el matrimonio entre personas del mismo sexo como igualitario. Volem donar les gràcies a tota la gent que durant molts anys s'ha lluitat, a les famílies que per fi l'han aconseguit, i jo volia fer referència a les últimes declaracions del ministre de l'Interior, que sembla mentira que sigui un ministre que ha de posar ordre i concierto i que sigui desordenant el que un tribunal constitucional ha dit. Creiem que és un dia de festa, ho volem celebrar, i bueno, abans de passar la paraula als companys, recordar que han estat 8 vots a favor, 3 en contra, i recordar també que Catalunya, Unió Democràtica, va votar en contra i que tindrà que donar explicacions igual que haurà de donar al PP. A l'horitzó que tenim cap endavant, una llei contra l'homofòbia, com molt ben deia el Quim i l'Elisabet, ara tenim un sostre, però cal que estiguin els ciments forts i cal una llei contra l'homofòbia i la transfòbia, sobretot en el tema de la transsexualitat, que es deixi de concebre que és una disfòria de gènere. Respirem tranquil·les, els nostres fills i filles tenen 2 mares o 2 pares legalment i això ja no ens ho treu ningú i realment el nostre sentiment és de joia, de donar-nos en compte que han sigut 7 anys de viure amb una mena d'incertesa i una mena de sensació estranyíssima. Estàvem gaudint de ser matrimoni i de tenir els fills legalment, totes 2 mares, però al mateix temps sabíem que teníem aquesta espasa de Dàmocles al damunt que no acabàvem de tenir clar realment com podia acabar la cosa. I ara el que volem és polítiques proactives d'igualtat. Creiem que hi ha molts àmbits que s'ha de treballar pel que fa al tema de la igualtat i encara ens queda molt per fer. Per tant, volem el suport de tothom, no només del nostre col·lectiu, sinó de les institucions i de tota la societat. Per tant, és molt important que no hi hagin tampoc més retallades que siguin ideològiques. No volem més retallades dels nostres drets ni aprofitant el tema de la crisi. Per tant, creiem que encara tenim moltes amenaces i, per tant, necessitem el treball conjunt de tota la societat. Per Amnistia és especialment important perquè sempre ha considerat i sempre ha defensat el respecte en aquest dret perquè forma part de la Declaració de Drets Humans. O sigui, en l'article número 16 de la Declaració Universal de Drets Humans es reconeix el dret al matrimoni entre persones adultes de mutu consentiment, sense especificar ni l'orientació sexual ni cap altra qüestió. I al mateix temps, per exemple, si s'hagués reculat, doncs hauria suposat aplicar una llei discriminatòria, que això també, el dret a la no discriminació, també està reconegut dintre de la Declaració Universal de Drets Humans, i el dret a fundar una família. Jo crec que també és un bon dia avui per assenyalar aquells que han fet possible aquesta amenaça, no? Molts diputats i diputades del Partit Popular i de Convergència i Unió que en el seu dia van votar en contra del matrimoni igualitari, i el Partit Popular, que ha estat el que durant aquests 7 anys ha mantingut aquesta amenaça sobre el col·lectiu. Per tant, també és un bon moment per dir-los que mai més, que això no ha de passar mai més, però que avui els hi toca a ells demanar disculpes. El problema està que el Tribunal Constitucional està molt mediatitzat per els partits polítics i per les ideologies que, de majories o minories que dominen en el Congreso, y ha sido pues un camino muy largo. Lo que el Tribunal Constitucional lo que ha hecho ha sido ratificar lo que a nivel social ya es aceptado por la mayoría. Las encuestas dicen que el matrimonio homosexual, una mayoría importante, lo acepta como una forma más de matrimonio, y ya está en este sentido. Lo que nos queda a las entidades o a las asociaciones que luchamos por la normalización de la realidad LGTB es que lo que es ley la sociedad lo llegue a asumir, porque realmente no, todavía hay personas que no entienden, y cercanamente, ¿no? El ministro de Interior del gobierno español, él dice que el único matrimonio es el matrimonio heterosexual. Bueno,
quizá tenga que ir a la escuela y aprender otra vez de que hay otras formas de matrimonio que son igualmente constitucionales. Celebrar doncs, aquesta sentència, valorar-la molt positivament, tot i lamentar doncs, els 7 anys que ha trigat, i per tant doncs, els 7 anys on els drets de les persones gais i lesbianes a casar-se o adoptar doncs, ha estat d'alguna manera posat en dubte. Però en tot cas, malgrat l'espera, jo crec que és molt positiva i en tot cas doncs, també demanar-li al Partit Popular, que va ser qui va presentar aquest recurs, home, que ara respecti també la sentència, no? És que sempre s'emboliquen amb la Constitució quan els hi convé, doncs dir-los que ara que hi ha hagut també un mandat, en aquest cas per part del TC, que la respectin. Encara queda un camí molt llarg, que és el de la igualtat real a la societat, no? És el fet de poder acabar amb qualsevol mossa d'homofòbia a la societat i en aquest sentit doncs, encara caldrà doncs, que les associacions, els partits, les institucions, doncs, encara treballem doncs, per assolir aquestes fites que queden. L'altra qüestió que a mi em sembla destacar de cara al futur són algunes de les frases que apareixen a la sentència del Tribunal Constitucional que reconeix l'evolució de la societat. I aquesta frase, aquesta reflexió per part del mateix Constitucional, jo crec que ha de ser la bandera pels propers temps, perquè no ens hem de ni conformar ni pensar que tot està fet amb aquesta victòria legal. Hi ha un munt de qüestions a resoldre a nivell quotidià que malauradament passen desapercebuts, des dels insults homofòbics als camps de futbol, el bullying als instituts, com l'assignatura d'educació per la ciutadania, on el projecte és eliminar les referències a gènere, homofòbia i racisme, així com el que és el llenguatge de cada dia. A més, cal que la comunitat LGTB de casa nostra, per tant, no s'adormi, no ho doni tot per fet, perquè aquesta sentència és una sentència a contracor de l'actitud del PP, que ha quedat en evidència pel que fa no solament a la injustícia de reconèixer les parelles del mateix sexe, sinó pel que fa també a algo greu com és la indiferència davant de les criatures que puguin ser adoptades de països on estan orfenats, diguem, de la mort. La pròxima.